Les Terres de l'Ebre es troben en una calma tensa arran l'augment dels casos i els brots de coronavirus. Així ho ha definit el delegat del govern, Xavier Pallarès, en la darrera reunió de coordinació territorial Covid-19 amb els ens locals i comarcals. Davant l'increment dels casos, el delegat ha assenyalat que, anticipant-se que la situació s'anés agreujant, prendrien mesures més restrictives pel que fa a activitats a l'aire lliure, les terrasses dels bars o les reunions socials. Primera, que estem en una calma tensa. Altres zones del país, però això no vol dir que tinguem que baixar la guàrdia. Hem estat repassant totes les mesures que ha aplicat el Procicat en aquests pobles que, insisteixo, han tingut que aplicar mesures més restrictives. Bàsicament, per anticipar-nos en allò que pot passar en algun municipi. Jo descartaria per ara a tota la regió de l'Ebre, però sí en algun municipi, si la tendència continua, s'hauria pues, d'aplicar. Per tant, aquestes mesures que són una mica més restrictives que no pas les que tenim ara, les han volgut compartir els propis alcaldes, com és, per exemple, com ha d'estar la gent a les terrasses, l'ús de la mascareta obligatòria, aplicacions als consultoris mèdics, bé, en definitiva, l'ús també de moltes activitats que es fan avui a l'aire lliure. Arran l'últim brot a la Sénia relacionat a una discoteca de Peníscola, Pallarès ha assenyalat que estan coordinats amb les autoritats del nord de la Comunitat Valenciana. Per una altra banda, també ha explicat que ja estan preparant els protocols per l'arribada dels tèmpores que vindran a treballar a la campanya de la verema a la Terra Alta, que comença en 15 dies, i a la campanya dels cítrics. Per això han recuperat els protocols de les mesures de seguretat que ja van elaborar juntament amb el Departament Territorial d'Agricultura, Treball i Salut per a la campanya de la fruita dolça. Ara hem començat a treballar en la mateixa línia de treball que teníem, perquè que estan establerts, que els va fer el Procicat pel tema de la brema, que començarà en 15 dies, i altres feines del camp que necessiten temporers. Ens posem a treballar conjuntament amb els consells comarcals i els alcaldes per poder treballar conjuntament aquesta emergència que la tindrem d'aquí 15-20 dies, com és la feina dels temporers. Pallarès ha recordat que des de principi de mes hi ha 58 positius, 8 persones hospitalitzades i 800 persones es troben en aïllament per haver tingut contacte directe amb algun cas positiu.